mi, ser d'esquerres és un sentiment. En ma casa han sigut tota la vida d'esquerres, som una família de gent treballadora i jo crec que la política d'avui en dia té que ser d'esquerres. A més, que hem amat una política molt clara, molt transparent, estem ensenyats d'aquesta manera i puc continuar d'aquesta manera. Entonces jo crec que sí que estic preparada i que la gent que me coneix realment sap que estic preparada. Però trobo que la gent d'esquerres està més a prop de les persones realment, que és una política social que és la que a mi m'agrada. I després de parlar amb el meu pare, amb les meves germanes, amb el meu home, perquè és molt important tindre la persona que tens al costat donant-te suport, em vaig decidir perquè sé que puc fer-ho bé.